Cocence Maestrat en el dia d'ahir va organitzar el concurs de dibuix Crecer en la diversitat amb la col·laboració de la Fundació Solidaritat de Carrefour i l'Ajuntament de Vinaròs i que va anar dirigit als alumnes del Centre d'Educació Especial Baix Maestrat. Aquest any ja s'ha arribat a la novena edició d'aquest concurs que té com a objectiu fer visible davant la societat que tots els xiquets i xiquetes són iguals i que poden fer les mateixes coses. Tot just, la jornada se va celebrar a l'Ermita de la Misericòrdia de Vinaròs. Allí els xiquets ho van passar molt bé i disfrutaren d'un dia de camp. Els 10 dies següents, la galeria del Centre Comercial Carrefour de Vinaròs acollirà l'exposició dels dibuixos que els alumnes han realitzat. Tot just, en el dia d'ahir, les càmeres de TVU al migdia també vam estar a l'àrea dels porxos de l'Ermita de la Misericòrdia de Vinaròs, on hi havia molt bon ambient, i també a les escales de l'església de l'ermita es van fer l'oportuna fotografia de família. Per tant, molt bon ambient en Crecer en la diversitat, un concurs de dibuix que l'any que ve ja està preparant-se per celebrar pel seu alt el 10 aniversari de Crecer en la diversitat. La edició del concurs de dibuix Creixer en la diversitat està emmarcat dins del medi ambient, del Dia Mundial del Medi Ambient. Com fa 9 anys que estan col·laborant ja des de la Fundació Solidaritat Carrefour, ens donen la seva col·laboració i patrocinio desinteressadament. I entonces això és passar a traure els xiquets d'educació especial, que és el concurs, traure-los a un ambient com és l'ermita, el paratge este de l'ermita, que és un paratge natural, molt ben fet, i aquí ells pues, pugen i fan uns dibuixos, que aquests dibuixos estaran exposats al Centre Comercial Carrefour Vinaròs durant tota aquesta setmana, 10 dies, que el dia 16 també se farà la festa allí al Carrefour ja per l'entrega de premis i diplomes que se donen als xavals. Això com s'ha pogut veure, doncs els xavals aquí ho han passat fenomenal, és un paratge que aquí disfruten i ja està. Jo només me quedo donant les gràcies doncs, a la Fundació Solidaritat Carrefour per la seva col·laboració, com a l'Ajuntament de Vinaròs, que també ens patrocina en tota la infraestructura, i això és d'agrair perquè això és una inclusió real dels xiquets estos que poden participar i el que disfruten. Sí, sí, la relació és molt bé, com ho heu dit, aquí han ballat. També hi ha que agrair al personal de Carrefour, de la Fundació Solidaritat, que també s'impliquen molt. Hi ha que donar les gràcies perquè tots els anys s'impliquen, en uns xiquets en diversitats funcionals diferents, però ells s'impliquen, no tenen cap manera de jugar, ballar en ells, el que faci falta. I això també, des de l'Associació de Persones Discapacitades que ho fem estat, sempre els estarem agraïts per tota la col·laboració i participació que fan. N'hi ha que dir que això normalment sempre se fa a la Comunitat Valenciana, se fa a València, però a l'estat al nord de Castelló pues, sempre la Fundació Solidaritat sempre ens ha donat l'apoi i ens deixa organitzar nosaltres este dia individuals en ells. Tenim una portaveu. Sí. Me llamo María José, soy responsable de atención al cliente Carrefour. Ha sido un placer colaborar con la asociación. Hemos estado muy a gusto, hemos ayudado a los niños, hemos estado dibujando con ellos, le hemos hecho un almuerzo. La verdad que es un placer porque esos niños pueden hacer muchas más cosas de las que la gente piensa, muchos se valen por sí mismos y es un placer colaborar con vosotros. Lo sabéis. Por supuesto, hemos estado bailando con los niños y animándoles mucho.